El senador Joan Sabater ha avançat que el Ministeri de Medi Ambient, Medi Rural i Marí, a través de la Direcció General de Costes, ja ha concretat el projecte de millora de la façana fluvial de Tortosa que comportarà l'ampliació de les baranes i els murs de protecció del riu Ebre al seu pas per la ciutat, així com la remodelació i conversió de l'antic pont del ferrocarril en zona de vianants. Segons Sabater, aquesta actuació mostra la voluntat inversora de l'Estat al territori amb un projecte que situa Tortosa com a eix vertebrador del conjunt de les Terres de l'Ebre. L'actuació té un pressupost de 5,7 milions d'euros. El senador socialista ha explicat que tot i que el pressupost de l'Estat del 2009 serà restrictiu davant la crisi econòmica actual, existeix el compromís del govern central de fer obra pública i despesa social. En aquest context, Sabater ha recordat les obres que està impulsant l'Estat al territori, com ara la variant de la Nacional 340 d'Aldea o la inversió plurianual per tirar endavant l'autovia de l'interior. Així mateix, Sabater ha remarcat la importància del projecte de millora de la façana fluvial de Tortosa, una actuació que l'Estat ja ha concretat. I que significa un canvi complet amb la connexió de la ciutat amb el riu, allò que tantes vegades hem reclamat i que hem aconseguit que el Ministeri, en una inversió, insisteixo, molt important, de vora 1.000 milions de les antigues pessetes, millore tota aquesta façana fluvial de Tortosa. Jo, com a senador del partit del govern, he anat fent un seguiment de l'obra, és l'obligació que tenim els parlamentaris, el seguiment i control de l'acció de govern, i no oculto la meva satisfacció perquè realment les inversions de l'Estat són importants al conjunt del territori i en aquest cas també a Tortosa, la capital de la vegueria, hi veiem una inversió molt important, el qual evidentment evidencia que tots aquests cants de sirena de que l'Estat té marginades a les Terres de l'Ebre, evidentment no és més que un plany en intencionalitat política però que no s'ajusta en absolut a la realitat. Les obres es desenvoluparan des del pont del Mil·lenari fins a l'escorxador a banda i banda del riu i permetran millorar la façana fluvial de Tortosa amb l'adequació i ampliació de la barana anomenada tipus Tortosa i els murs de protecció, la recuperació del bosc de ribera i també la connexió del passeig fluvial amb la via verda a través de l'antic pont del ferrocarril. De fet, Sabater ha remarcat que aquesta actuació permetrà aixecar les vies del tren i habilitar una plataforma de fusta per a bicicletes i un segon carril per a vianants. D'aquesta manera es construirà una rampa per als ciclistes fins al nivell del passeig de vianants a cada marge del riu. S'aixecaran les vies i s'habilitarà amb plataforma de fusta i amb estructura metàl·lica per a bicicletes, un carril per a bicicletes i un altre per a vianants, que tindrà després a la marge esquerra, igual que a la marge dreta, la seva connexió a la marge dreta amb la via verda, se li dona continuïtat pel que era la via ferroviària de la Val de Zafán, i a la marge esquerra es faran unes rampes que abocaran la circulació de bicicletes i de vianants al mateix passeig fluvial entre el pont del tren i el Club de Rem. S'aixecarà el trosset de pont que hi ha a sobre de l'Avinguda Lleida, ja en aquest cas s'aixeca, per tant s'inicia en certa manera una de les actuacions importants pendents de l'Estat a través d'Adif a Tortosa, que és la recuperació dels terrenys ferroviaris en desús. Així mateix es preveu aixecar el tram de l'actual pont del tren que queda sobre l'Avinguda Lleida, actuació amb la qual Sabater ha remarcat que s'inicia la recuperació dels terrenys de Renfe. Quant a la il·luminació, el projecte preveu la instal·lació de 20 projectors d'òptica viària que permetran la il·luminació de l'estructura del pont del ferrocarril. Segons Sabater, al llarg del 2009 s'adjudicarà l'obra, ja que l'objectiu és iniciar les obres en un termini màxim d'un any i acabar-les en 12 mesos, de manera que a finals del 2010 estarien enllestides.